Valls tancarà el seu Sant Joan amb un piromusical que llançarà la pirotècnia valenciana de Teresa Rey. Serà un piromusical presencial pel qual s'habilitaran un miler de cadires al passeig del Fornàs, punt habitual on es disparen els castells de focs a Valls. Com a la resta de propostes de la Festa Major, s'hi haurà d'accedir amb entrades que encara no s'han posat a la venda. Es preveu un piromusical de prop d'un quart d'hora de durada, on es dispararan 400 quilos de pólvora. D'altra banda, la tronada inaugural de les festes serà aèria. També es dispararà pirotècnia en altres moments de la celebració de Sant Joan, amb la participació de diverses pirotècnies. Com veieu, tres pirotècnies, en aquest cas catalanes, que se sumen a la pirotècnia de la Teresa Rey, que és la central que farà el piromusical, amb voluntat, com dèiem a l'inici, no, de col·laborar en la represa cultural amb un sector que precisament sabeu que és dels que l'any passat més va haver afectada la seva activitat, com hem anat fent, no, amb aquesta sensibilitat amb els diferents sectors. Aquest any creiem que recuperar aquest programa pirotècnic en viu, doncs, és important.